La Volta Ciclista Femenina a Catalunya sortirà de la ciutat de Manresa. Serà el divendres 7 de juny i la capital del Bages serà sortida i arribada d'etapa. Aquest dimecres s'ha presentat davant dels mitjans de comunicació la Volta Ciclista a Catalunya, tant masculina com femenina. Enguany, la femenina arriba amb novetats. Passa de ser una cursa d'un sol dia a una de tres etapes. La secretària general de l'Esport i l'Activitat Física, Anna Caula, ha destacat la importància de la prova femenina per crear referents. Un pas cap al professionalisme de les dones ciclistes. Un pas cap a que el nostre imaginari també assoleixi la imatge de que un pilot de ciclistes també pot ser de dones, que es converteixi també en una prova referent mundial com ho és la masculina. I sobretot, que les més petites tinguin amb qui emmirallar-se. En aquesta edició hi prendran part 7 equips de la primera divisió ciclista. La volta es disputarà entre el 7 i el 9 de juny. Durant la primera jornada, la del 7 de juny, la prova començarà i acabarà a Manresa, amb 100 quilòmetres a través d'un recorregut exigent. Els ports del Coll de Pinós i el Coll de Cal Pallarès començaran a definir la general. En canvi, la segona jornada serà totalment diferent. L'etapa reina de la volta femenina amb l'ascensió a la Molina després de sortir de la Seu d'Urgell i recorre 95,7 quilòmetres. El tercer dia, amb 119 quilòmetres, començarà a Molins de Rei. Igual que la prova masculina, s'acabarà amb l'habitual desenllaç a la ciutat de Barcelona.